Afició valencianista! Mira, això som nosaltres. Escolteu-me bé! Tu diràs, màquina. Algú de vosaltres sap jugar a futbol? El què? No, en sèrio, algú se li dona especialment bé? Que hagi jugat a futbol 7, encara que siga, me val. I la forma física me dona igual. Pues jo igual m'anime. Cuidao, que no estic dient que no em fie dels meus jugadors. No em malinterpreteu. Però a uno ja, pues, se li acaben les idees. Sabeu lo que vull dir-vos o no? El teu foc fosc és en va, flama de Udun. Sóc cert del foc secret. Què diu d'un foc? Torna a la sombra. Però què dius? Que això ho diu Gandalf en el Senyor dels Anells, tronat. Val, estic desesperat i em sonava molt èpic, d'acord? Ningú vol jugar? El meu germà jugava en el Cira. Vinga, cridem tots junts. Amunt, València! Amunt, València! Vinga, tots! Hòstia, jo crec que això és un ictus, eh? Ajudeu-me!